Bon dia, bona hora a tothom. Avui us vull parlar d'un bandoler, el bandoler Capablanca. Ja fa molt i molt de temps, més de 500 anys aproximadament, els camins que tenim ara no existien i llavors la gent, per poder-se comunicar, moure's, utilitzaven el que es coneixien com a camí ral, que serien aquests camins, aquestes rutes terrestres que precisament feien això, comunicar el que eren, sobretot les ciutats més importants, no? Per exemple, tindríem la de Manresa cap a Barcelona i viceversa. Doncs precisament aquí hi ha un camí ral molt conegut i molt famós vinculat a la història d'un bandoler, del bandoler Capablanca. Aquest camí tan antic i llegendari es trobava en el Bages i es coneixia amb el nom ral de Coll de Daví, que comunicava Manresa amb Barcelona, tot travessant el Llobregat pel pont de Vilomara i enfilant-se per les carenes de la Serra de l'Obac. Fins a l'arribada del ferrocarril a Manresa l'any 1859 era la ruta més ràpida de comunicació entre Barcelona i la ciutat de Manresa. Per aquesta ruta s'hi transportava, entre altres coses, la llana des del port de Barcelona fins a les indústries tèxtils de la ciutat i la comarca del Bages. De la mateixa forma, però a l'inrevés, el vi i l'aiguardent que produïen les vinyes del Bages. Per fer aquest trajecte entre Barcelona i Manresa calien unes 13 hores. En un trajecte tan llarg i freqüentat, era necessària la presència de diversos hostals per descansar i passar-hi la nit. No és gens estrany que la via estigui farcida de successos on es barregen històries i llegendes. L'escenari ideal perquè bandolers hi fessin les seves, com va ser Pere Perdiguer o en Jan Montana, àlies lo Minyó de Sant Llorenç Savall, que van formar part de la quadrilla del mític Perot Rocaguinarda. Però el bandoler més popular, enigmàtic i llegendari que actuà per aquestes terres va ser l'anomenat Capablanca. Diu la llegenda que, fa molts anys, hi havia un bailet de Manresa que treballava de mosso de bastaix, fent feines per les masies. Un dia, tornant a casa, fou assaltat, robat i maltractat. Profundament desenganyat de la societat, va decidir canviar de vida i anar a la muntanya de Sant Llorenç a viure de bandoler. Com cada llest n'era un tros, va prendre tots els racons de la muntanya i va tenir força èxit amb els seus assalts. Sempre procurava robar els rics i portar-se bé amb els pagesos del massís. Es feu tan famós que un orgullós capità dels Miquelets de Manresa decidí perseguir-lo dia i nit. Una vegada, mentre el capità estava veient una obra de teatre, el jove bandoler se li va acostar per darrere i sense fer soroll li va prendre la capa. Quan va tenir la capa a la mà, li va dir al capità: «Que burro! T'he pres la capa i ni te n'has adonat. Si la vols recuperar, en una partida de cartes me l'hauràs de guanyar». I així va ser. Una nit crua d'hivern, la capa es va enjugar i no cal dubtar qui la va guanyar. I és des d'aleshores que aquell petit bandoler, famós arreu, es va conèixer amb el nom de Capablanca. La capa, a més de lluir-la, la feia servir per cometre els seus assalts. Es tenia la capa enmig del camí i s'enfilava dalt d'un arbre, pedrenyal en mà. Quan la víctima, sorpresa, s'aturava en veure la capa, en Capablanca li advertia: «Ah, o em deixes tot el que portes damunt la capa o veuràs que ràpid se'm dispara el pedrenyal». Les víctimes, esporuguides, ho deixaven tot damunt la capa i fugien corrents. Aleshores, en Capablanca feia un farcell amb el botí i fugia al seu amagatall, la cova d'en Capablanca, situada al peu del monòlit, al paller de tot l'any. En Capablanca havia inventat un sistema per desaparèixer i escapar. Amb una corda lligada i unes fustes travessades es despenjava pel cingle. S'explica que, a diferència d'altres bandolers que sempre anaven en quadrilla, en Capablanca anava sol i que, a més, es coneixia tots els amagatalls, els forats, els racons de la muntanya de Sant Llorenç. El seu final és un misteri, ningú sap, encara que hi ha alguna teoria del que li va poder passar. Alguns diuen que es va ofegar bevent sota la bota d'un vi a una masia, d'altres que va ser prisioner pel sometent, però en realitat ningú ho sap. El bandolerisme, amb una base popular i aristocràtica, té els seus orígens a la crisi de la Baixa Edat Mitjana, tot i que el període de la seva màxima intensitat la trobaríem entre 1540 i 1640. La literatura renaixentista del segle XIX els va transformar en elements heroics i fins i tot patriòtics.
Per això, molts d'aquests bandolers, lladres i assaltadors de camí ral han passat a la mitologia popular catalana, no com a simples lladregots, més o menys polititzats, sinó en autèntics herois del poble que lluitaven contra la tirania i la injustícia moral dels senyors i dels reis. Ja formen part de l'imaginari català un grapat de quadrilles comandades per personatges com Bartomeu Camps, Montserrat Poch, Perot Rocaguinarda o Joan Sala Serrallonga. En Capablanca. Realitat, llegenda, mite... Això jo gairebé ho deixo a la imaginació de cadascú i cadascuna. El cas és que a casa meva, quan anem a visitar o fem un passeig per la muntanya de Sant Llorenç, sempre ens imaginem «Ei, t'imagines trobar-nos ara una capa blanca en el terra?» I bueno, les reaccions són diferents segons si són els més petits o els més grans de la casa. Espero que us hagi agradat el vídeo i ja coneixeu una miqueta més d'aquesta història de la nostra cultura popular i res, fins a la propera. Adeu!